L'Ajuntament de Vilademuls ha creat Vila de Films, un concurs de curtmetratges fets durant el confinament. Segons ha explicat l'alcalde Àlex Tarés, l'objectiu és que els veïns de la població tinguin una proposta divertida i entretinguda per poder fer aquests dies en família des de casa seva. Bueno, dintre de l'equip de govern de l'Ajuntament, doncs hi havia ganes de fer coses entretingudes i divertides, no? Perquè ens estem passant tot el dia comunicant bueno, sobre la gravetat de la situació, transmetem les recomanacions, estem transmetent molta negativitat a la gent i el que havíem pensat és que també buscar situacions de coses divertides o distretes que poguéssim oferir als veïns perquè poguéssim fer tots plegats a casa en família, no? Ja que estem tots confinats, doncs buscar algunes activitats amb les que poguéssim participar tots els veïns, no? La idea va sorgir del suggeriment d'un veí i l'equip de govern es va posar fil a l'agulla per crear unes bases de participació. La participació al concurs està limitada als habitants de Vilademuls. Els vídeos poden ser de temàtica lliure, però han de tenir una durada màxima de 3 minuts i les imatges gravades en horitzontal. El termini per presentar les obres s'acaba el 15 de maig a les 2 del migdia. Els treballs s'han de fer arribar per correu electrònic a l'Ajuntament de Vilademuls. Les bases es poden consultar a la pàgina de Facebook del consistori. Un cop s'aixequi el confinament, s'organitzarà la gala Vila de Films 2020 per visionar tots els treballs i es donarà un premi als tres millors, que s'escolliran per votació popular. Tots els participants rebran un obsequi i es regalarà un pernil pel millor curtmetratge, per la millor actriu revelació i pel millor actor revelació. Aquesta no és l'única iniciativa que l'Ajuntament emprèn aquests dies. Per Setmana Santa es va fer una crida perquè els veïns elaboressin bunyols amb massa mare i la iniciativa va comptar amb molta participació, segons ha explicat l'alcalde. A més, a Sant Esteve de Guialbes també es posa música a la carta un dia a la setmana. Els veïns d'aquest nucli poden enviar per missatge els títols de les cançons que volen escoltar i un dia per setmana es posa música per tot el poble.